si tothom que fa equipació de seguretat, hi ha una víctima aquí. No et moguis, mira'm aquí la mà, no moguis el cap. Vale. Vale, una sola persona. Hola. Hola. Hola, hola, som els bombers. Merda, ja començo. Mira, voldria explicar un xiste, però no me'n recordo ara. No tens les claus, no? No. Sí, tinc comandament, Claus. Vale, Claus. Tinc accés a la víctima ja des de fora. Vale. Ha dit víctima segura, ho ha tancat? No t'he tocat encara. Físic 1. Oi que sí? Físic 1. Comandament! Físic 1. Sí. Treballa des de l'exterior. No? Sí. Dani, sí, des de l'exterior treballo. Treballa des de l'exterior, no? Des de l'exterior treballa. Sí, sí. Què passa, que si li poguessin ficar algú? Sí, sí, li hem de posar l'oxigen. Vale, ok. Vale, faig el control sanitari de la terra. Vale, sí. Okay. Puta mare. Hola, senyora víctima, em fa mal aquí, em fa mal allà, què et fa mal? Sí, espera't, és que ara tinc lapsus. Et fico l'oxigen o... Sí, col·loca l'oxigen i així... Teòricament no. Col·loca l'oxigen i ja... Perquè si no es pot tirar, perquè pots tirar-te així, ja saps fins que vindran, saps? Ets una segura, oi? Fica l'oxigen. Bueno, vaig veure que te'l fico. Vale, oxigen, claca. Sí. Dic per no ratllar-te. Claca, tens oxigen? Sí, tinc oxigen, sí, perquè si no, ara ja pots fer tracció. Crec que no, però bueno, ja en parlarem, perquè sí. Sempre és la controvèrsia aquesta. Vale, hola. Hola, estàs conscient, eh? Sí, perfecte. Sí, com et dius? Mireia. Vale, Mireia, ha sigut un accident. Te'n recordes el que t'ha passat? No. No, no te'n recordes? No me'n recordo res. Com et trobes? Et fa mal alguna cosa? El cap. Tinc el cap. Mal de cap. Mal al cap, molt. I no em sento les cames. No et sents les cames? No. Vale. Alguna cosa més, a part d'això, dolor a algun lloc? No. Vale. Comandament, no es nota les cames. És un físico, però no es nota les cames. Sí? I li fa mal al cap. Vale. M'has de dir? El... No aprecia sagnar tots temps i té un gol i vas voler. Vale, perfecte. L'oxigen n'hi he de ficar o no? Primària feta. Sí. Entre sol no, vale, no? Primària feta. M'ha ajudat el Dani a ficar-te. Sí, sí. Vale. Jo ho he vist. Vale, doncs això, m'he descuidat de dir que la teva respiració... No tenia res a la boca. No. Oi que no? No. Si vols somir-ho. No, perquè bueno. Parlo. A més parles i tal. Sí, no portes dentadura ni menjava xiclet ni res. No. Vale, pots perfecte. Pots dir-me, mira'm respiració... els ulls, no sé què... Sí, la respiració és correcta, veig que és simètrica, que és una freqüència normal. No fa, no és ni superficial ni fa soroll. Marc, com està? Vale, víctima conscient, respiració normal, vale. No apressius sagnants, ni externs ni exterioritzats, no es nota les cames, dolor al cap. Vale, correcte. Et diu Mireia. Vale. Porta oxigen. Vale. Té airbags. Cotxe té airbags. El freno de mà està picat. Sí, vas mirant el ulls, mira per totes les pupil·les, si ja veig algun medicament, alguna enfermedad important... Vale, perfecte. Pots veure els dits de les mans? Sí, les mans sí. Vale, les cames m'has dit que de moment no n'ha fet res, no? Vale, tranquil·la, entrem dins de la lògica, no diré una cosa normal. La resposta ocular és normal... Pupila simètrica. Vale, meu. Vale, teu. Molt bé. Vale, com ho tenim, dius? El que t'he dit, mal al cap, no es nota les cames, respiració normal, no té sagnants, no té hemorràgia interna, aparents, ni exterioritzades. Molt bé. La respiració... respiració és simètrica, sí, et costa respirar... No. No fa soroll. Com et dius? Mireia. Molt bé, Mireia, anem a... Vamos a ver. Molt bé, a nivell... la pell no hi ha... ni temperatura, ni coloració rara, ni sudoracions. No tinc al·lèrgies. No tens al·lèrgies, bueno, això ho mirarem després, no t'amoïnis. Vale. Mirem de col·locar-li, a Marni que estigui mal col·locat, vale? Molt bé, a nivell... Vale, tinc la part de davant agafada. La vale. Tinc. La tens. La tinc. Vale, vale. Deixo, eh? Sí. Aquest és una merda. Vale, hauries de traccionar i tirar una mica cap a teu. Estic ben traccionada, eh? Vale, vale. Tens el jaquetó que et molestarà. Deixa'l caure. Bona tracció, Marc. Deixa'l caure. Vale. Bona tracció, Marc. Vale. Hòstia puta. Què? Res. Digues, digues. No, que és incòmode això dels tigarins. No, tranquil. Ja. Vale, meu d'aquí, hauràs d'agafar el plàstic de darrere. És meu, eh? La tinc, deixa-la. Vale, te la taparé ara, vale, Maria? Sí, espera un moment, agafa-la un moment, agafa-la un moment. Tens el xiquet de cintra. Agafa-la un moment, la tinc. Vale. Vale, necessito... T'hauries de ficar un suquió, jo crec, eh? Sí. Oh, espera, que s'hi queda empinxat. No sé? Meu. Sí? Vale, vale, mira ahí. Perfecte. Vale? Vale. Vale, a nivell respiratori et costa respirar? No. Vale, vull que fes una respiració profunda. Et costa? No. Vale, et fa mal? No.
Vale, la respiració és simètrica. Passa una mica al cap. Què feu? Vale, ara, feu ara? Ara mateix et taparem, vale? Et taparem amb el plàstic. Des de darrere no està tapat, des de darrere ho faràs millor, Marc. Vale. Perquè l'ambient no està tapat, sí. Quan de ben entro, T'ho he de dir, entro. Sí. Vale? Sí. Perquè ara mirarem de treure't i necessitem estar tapats, però així estarem més segurs, vale? Vale. Molt bé. Si et fa alguna cosa mal, m'ho dius, vale? Anirem parlant i vale. Mirem a veure què et fa mal i què no. Em fa mal l'esquena. Et fa mal l'esquena, molt. I el cap. Vale. Sanitari. Sí? Saps com la traurem? No, encara no. Molt bé. Molt bé, a nivell circulatori, no hi ha hemorràgies aparentment. Marc? Sí. Vale, això encara està... Vale, tap. Necessito que quedi sanitari, eh? Ah, sí? Sí, sí. Vale. Marc? Sí. A la que puguis te'l quedes, eh? Vale. Vale, però mira-ho de fer. Com tap, tapa la vella i et quedes. Vale, joder, jo volia fer coses. Vale, doncs no pots fer coses. Vale. Una puta. Vale, des de la banda dreta de la Mireia estaràs perfecte. Te'n vas cap allà, l'agafes, vale. Mirant-la cap a... No. Endavant? Sí. La podràs mirar. Mira aquí, Marc, tonto, que no pots quedar amb mi. Bueno, és igual, mira d'agafar-la, va. Dani, voy. Vale. Joder. Tot teu, Marc. Vale. Ja vindré. És per anar amb ella, estable. Sí. Vale. Mireia. Vale. Em sents? Sí. Vale. Ara poses tu com un ull i amb una mà, ja porto un collarí. Sí. Només que m'aguanti amb una mà, llavors pots fer la valoració secundària, tu, saps? Estic que còmode amb el que estigui. Ja ho sé, però el més còmode possible. Pots? Sí. T'has recol·locat? No. Hòstia, Marc. És que vull fer moltes coses i no em puc fer cap. Ja ho sé. Quin fiel, ja farà. Tampoc m'agrada, això. Ja estàs còmode, no? Si el cotxe de gas, faig si de costat és una merda. Vale. Vale. Hola. Hola, Mireia. Què tal? Vale, sóc el Marc, eh? Hola, Marc. Si notes alguna cosa diferent, que et mereixes una història d'aquestes, me les dius. Vale. Vale? Vale. Vale, la respiració és normal. Sí. El càncer respiratori m'agrada, superficial. Ai, no és ni... és profunda, és simètrica. El pit s'arriba de forma osmòrica. Osmòrica no és la paraula, però bueno. Què? Ah, ai, vale. Ai, no em pensava que t'agafava alguna cosa. En principi no hi ha hemorràgies externes ni internes exterioritzades. L'abdomen, sobretot l'abdomen. L'abdomen és depressiu, perfecte. Tens un compliment capilar. Sí. Que sí, sí, per l'inferior a 2. Aleshores no veig la pell, la color de la pell és bona. No sudoració, no... Ai, pell calenta. No tens atrapament de cap tipus. Sí. L'únic que continua és que... La... Tens atrapament? Sí. Sí? De on? D'aquesta mà? Sí. Vale. Tens el braç pinça, va? Sí. Coño. Vale, però és el cinturó ni prou, entenc, sí, eh? Sí. Vale, vale, perfecte. Vale, la circulació ja la tenim tota. Vaig cantant així, eh? Sí, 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 per doncs, repassar. Va bé. Estàs mirant les fintiles, però nosaltres és important les teves fintiles. Sí, ara hi ha Glasgow. Glasgow, bueno, farem l'AUVDN, que no me'n recordo, és alerta, estàs alerta, que sí, que sí. Em veus que estic aquí. Sí. Molt bé, les pupil·les oh. Són... Les que m'he aixecat així, però m'explica molt, cuidar-me. Són simètriques. Isocòriques. Són isocòriques. Són reactives. Són normals, joder. Ni midiàtriques ni midiòtiques. No. Resposta verbal normal. Sí. Saps, te'n recordes com t'he dit, com deia? Marc. Vale, molt bé, Mireia. Aleshores, resposta motora, mous la mà dreta. Vale, sí. Molt bé. Continua sense notar-te les cames? Sí, no me les noto gens, eh? Vale, ni un formigueig ni res? Res. Vale. No puc allugar els dits als pèls ni intentar aixecar-les, no puc fer res. Vale, vale. Han parat la maniobra o m'ho sembla a mi? No sento res. No tinc ni puta idea. És veritat, ara que ho diu? Vale. Ah, perquè s'ha pinçat a sota. Un altre, suposo. Ah, vale. Vale. No es fotrà la terra, no? No. Verbal ja està, aleshores ja seria quasi bé la secundària. Sí, l'únic que... Tens al·lèrgia a alguna cosa? No. No? Has no. Pres alguna medicació? No. No? Saps on anaves, tal i qual? No, no sé on anava. No saps on anaves, vale. És retrògrada o anterògrada, no sé com estic. Ja fem la secundària, en principi el cap tot correcte, no veig sagnants més enllà de les esgrinxades pels vidres, el coll aparentment és correcte, la mandíbula també, la casa sí. També, l'espatlla dreta... No em fa mal. No et fa mal? No.
Terra tampoc. Terra. Tampoc. Tampoc, el braç? No. L'únic que el tens atrapat pel cinturó? Sí, no puc moure molt. Vale, estaré el cas, perfecte. No et fa mal, oi, el braç? No. Només que no... No ho pots, és que te'l mouria però no puc. Vale. El braç dret... Perfecte. Perfecte, també fa mal, les mans tampoc. No. El pit també tot correcte. Sí. L'abdomen? No em fa mal, no. També l'esquena? L'esquena sí que em fa mal. L'esquena et fa una mica de mal aquí a la part lumbar? Una mica més amunt. Una mica més amunt. Entre dorsal i lumbar, sí. Vale. El mal de cap encara te'l fa? Sí. Vale, mal de cap, molt bé. La cama dreta? No me la noto. La pelvis? Em fa mal. Em fa mal la pelvis. Sí, però... No gaire, eh? Vale, tot segueix igual. Respiració normal. Dintre de la... Vale, normal. Circulació tot normal, no té hemorràgies. Vale. Es queixa de mal al cap. El braç el té atrapat pel cinturó. Vale. Les cames no les nota. Vale, correcte. Tot l'altre va bé. Torpliment capilar correcte. Cos perifèric correcte. Central correcte. Perdona, cama esquerra, les notes? Però no notes les cames esquerra. No. La cama dreta? Tampoc. Vale. Vale. Quan em digueu què té, què té? Vale. Pelvis? Em fa mal. Fa mal. No. Possible fractura de cames i de pelvis, perquè no hi ha pols perifèric. Vols que ens donem espai? Vols que traiem el sostre? Seria el millor. Vale. Vale. Traiem sostre. Vale. Vale. Quan la truquis m'ho dius i jo gestiono espai interior. Vale. Hem de tapar bé. Sí. Hem de tapar bé, tot a dintre. Perfecte. Tot a dintre perquè treurà un sostre, vale? Oh! Vale. Vale. Sí. No canviar el tapament físic, vale? De les extremitats. Vale, vale, vale. Diu que no es pot moure, no se sent. Quina pelvis? Lumbar. Comenta bé? La vèrtebra, vale? Vale. T'he neutralitzat airbags, jo també. Vale, correcte. Vale. Quan te la quedis jugaré per aquí dintre les coses. Vale, pues ja, ja. Molt bé, espera un moment perquè aprofitarem. Vale, no hi ha post perifèric de cames. El moment de pilar és correcte. La resta està tot... Bé, aprofitarem, no espera. No prenem medicació, bueno, ja li anirà vale. Demanant, però no... Vale, fa mal? Fa mal algú? El cap, una mica mal de cap i l'esquena. Vale. No hi ha deformacions, no hi ha hematomes periorbitals ni periauriculars. No, molt bé. No hi ha torràgies, ni torrees, ni retorres, ni res. Vale. No hi ha deformitats de clavícules, ni dolors. No, el braç, que no el puc moure. No pots moure, el braç esquerre. Aquest, però estic enganxada amb el braç. Ara te'l trauré. Vale. Quan t'agrada? Molt bé. A nivell de cadera, fa mal? Sí, una mica de mal. Vale. A nivell de lumbar? La lumbar i la més cap amunt. Vale. Més cap a dorsal. Però no és mal dominar. Lumbar, perdó. Vale, molt bé, vale. Marc. Sí? Tot meu. Vale, guai. Marc? Espera. No, has amb els guants de nit, sí. Tu? Sí. Vale. I els guants, Marc? Jo, sí, ho he dit, com els he dit, molt bé. Vull quedar tranquil. Està molt ben tapada, així que protegiu amb la rígida, vale? Ara vinc. A veure, obre'm els ulls, tanca mal, repeta fort, torna a obrir, reacció, simètriques... Molt bé. Hola, Mireia, saps què t'ha passat? No. Doncs mira, he tingut un accident, vale? Però ja et traurem de seguida. Que són els meus companys que estan treballant. Estan posant protecció en el dit. Vale? No, tot perfecte, no. Si ara us necessito, et diré diverses coses i tu és que ho vagis fent, vale? Vale. Vull que, sense bellugar els braços, belluguis els dits de les mans. Sí, triguin coses, eh? Molt bé. De l'altra mà, dels peus. No. No pots o no els notes? No noto. Dels dos? De les dues cames. De cap dels dos, vale. De les dues, no noto les cames. Vale. Molt bé, doncs no t'amoïnis. Ivan? Possible traumatisme, possible no, traumatisme lumbar i no hi ha mobilitat de cames, ni la sent, vale? Continuem amb el cas, el plan B seria sortir cap endarrere, eh? Vale, en principi està estable, vale? Molt bé, Mireia, prens algun tipus de medicació? No prens res. Un segon. Equip interior. Endavant. Equip interior. Tallarem el vidre de davant. Molt bé, quan comenceu... Teniu protecció tova i protecció dura. Quan comenceu m'aviseu. Vale, comencem. Okay. Començarem a tallar. Cap a bé, va. Molt bé. Com veus la protecció? Vale. Tens alguna protecció? No. Metge elèctrica? No. Vale. Te'n recordes que saps quin hora és? No. Pues mira, estem al matí. Entra a serra. Començarem a tallar. Vale? Vale. Te'n recordes?
el braç esquerre, amb el braç esquerre, amb el braç esquerre, esperem que no sigui res més. Marc! Fem puntito i tirem cap endavant i ja està. Atenció, tall en serra! Necessito fer una valoració. Que la rencera ha finalitzat. Vale, correcte. Ben feta. Vale? Toni, dut aquest vidre. Aquest vidre d'aquí. I protegeix això de vidre. I posa alguna lona. Atenció, sanitari, taller. Entrem en serra. Vale, continuem. Vale, escolteu, tècnic, continuem fent la frontissa aquí darrere amb la serra. Sí, sí. No ten... atenció, proteccions, oculars, pantalles, avís. Molt bé. Anem a fer una altra talla amb serra, d'acord? Vale, d'acord. Víctima continua igual? Continua a estar per igual. Vale. Ivan, digue'm. Confirmat possible traumatisme torso lumbar que li fa... No nota les cames. Torso lumbar, vale. Torso lumbar, perdona. Collonut. Vinga, endavant. Total de sostre? No. L'interior? O sigui, aquest sostre el mourem cap a un costat. Aquesta banda. Va, prepareu cisalla, sí, cap a dalt. Hi ha el cinturó, Marc. Has d'estar pisat d'aquí darrere? Sí, sí, està pisat. I aquí també. Vale, molt bé, mira, ja mira. Alà, has d'estar pisat, alà? Alà no. Ok. Alà no hi arribo. Vaig estar pisant aquí davant. Va, no puc estar al marge. Has d'estar pisat això, però estàs a trànsit. Sí? Empezar por el C. Necessitarem que surtis d'aquí una estona, vale? Quan em diguis fem un canvi de mans al Marc. Vale. Marc, començarem amb aquest tall.
Vale. Després anirem, al Montana. Vale. Quan anem al Montana, has de fer un canvi de mans amb ell. Vale, d'acord? Vale. I després tancarem aquí. Vale. El va està tapissat, no? No, però està ell i no el podem tapissar. Ja està, suficient. Suficient, no, això no. Ves preparant una corda per... És correcte, perquè no hi ha fractura. Ja és un... traumatisme. Vale, empecés por el C, eh? Vale. No hi ha, però... No hi ha abdomen en taula. Vale. Amb el qual... No, pots alliberar-te, eh? Què? La fractura pèlvis. Fem vosaltres, això. Ah, vale. Fem-me, Isau, portar l'aguantés. Edgar, quan vulguis, preparat. Vale. De muntar-me, mirarem. A nivell popular, hi ha mobilitat i... Sí que senyors, una mica de gas! No, he quitat tot l'airbag, que li he dit que t'ho digués al sanitari. Ok, atenció, Sani, de batallà, voltant-se, batallà. Digue'm. Ok, d'acord. Atenció, muntant-se, si talla, cai. Pantalles. M'ha enganxat ara. Tranqui, que jo acabo de tocar la pena. Dues d'estirol que hem de tallar per sobre aquesta marca. Vale, no preocupis, després ho col·locarem. Vale, sigui, me falta una mica. Sí, fer una restabilització. Prepareu-vos per fer el canvi de mans. Vale, està fet ja. Entra eina. Vale, entra eina. Vale, collut. Muntana. Aquí no es belluga. Vale. Tot correcte. Muntana. Muntana, muntantea. Igual, ara mà. Entra ella, eh? Habilitat. Vale. Vale, ara... Confirmat... Lesió dorsolumbar, vale? Confirmada perquè no nota les cames. D'acord. No, tampoc té cursos perifèrics. Farem aquest últim tall. Atenció, Dani, ja muntant bé. Atenció con este cop. Ei, un moment. Us han marcado por aquí. Tenéis que cortar de aquí para arriba. Comprobadlo. Bueno, ya lo subiremos. Ya quedará... Pensaba que esto era para subirlo. Sí, sí, es para subirlo, pero que el anclaje... Mira el anclaje donde llega. Lo ha marcado de dentro. Sí, pero compruébalo. Comprobadlo. Esto nos tocaría a nosotros, ¿no? Sí, sí, tenéis que ir bastante arriba, ¿eh? Vale. Intento un momento. Entra, ¿eh? Vale. Sigan. Vale. Atenció, Sani, estàs de muntant bé, cizalla. Vale, Mireia, comencem. Vale, ja. Ahí arriba. Más arriba. Mireia, mira. Hola, ¿qué te llamo ara? Vale. No agafo una mica d'això. Està bé? Tallarà? Vale, tu té una pantalla, perfecte. Atenció, ruïdos. Ja farem soroll a dins. Atenció, a dins. Vale, com a feim tallant. El reposa cap és nou, el reposa feim. Perfecte. Vale, parem màquines, recollim sonadeines. Vale, farem, entro, Emma. Tècnic, continuo. Digues. Sí, és Marc. El seient reclina, reposa caps, es treu. Vale, ara després ho treu. Deixa allà darrere. Hola. Hola. Bueno, ahora con mucho cuidado vamos a levantar, ¿de acuerdo? Vale, Marc, digue'm, la gent de colga cap te'l pots treure que tenim nostre. Sani, anem a treure el sostre, d'acord? Perfecte. Toni, Edgar, sí. Marc, subimos? Dani, un, dos, tres. Va. Vale, ara. Cuidao, que s'escapa d'ahí. Vigileu amb els mans. No m'ha arribar, que no. Escolta'm, espera, assegura't ahí, que això no... Espera. Aguanta.
secundària, vale? En feta, vale? Molt bé. Vale. Un foster track d'aquests. Un foster. No. Este montante hay que protegerlo, ¿eh? Vale, protegemos todos los montantes. No, yo no. ¿Qué vos tú? Protección. Una protección. Ay, por parecer. ¿Qué pasa que te pongo? Le doy el plástico. Le lleve el plástico. Vale. Vale, todo asegurado. Aquesta, aquí, aquest punt s'ha de protegir. Sanitari? Sí. On ho has de dir tu? Aquí. Zona d'extracció, aquí darrere? Zona d'extracció aquí darrere. Sí, ja s'estan aquí. Escolta'm, aquest seient reclina, oi? Vale, perfecte. Reclina, segur. Sí, sí, m'han dit que sí, eh? Plus bons i més importants. Guants? Vale, ja ho tenim. Sí, molt bé. Ja restablir, vale, tota normal. Vale, pista llarga. Estupta la pista motora, correcta. Sí, un cop no lluguis els dits als peus, no continua sense poder. Pita les mans. No. Molt bé. Vale, perfecte. Vale. Em notes, em sent? Les cames no, continuem sí. Contenir. Estabilitat de les cames, vale? Compliment, traumatisme de la bomba. Guantes de latte, vale. Sumarament sanitari. Vale. Senyors, recolza els seients es belluga, val? Tenim prou espai davant, no caldrà bellugar la banqueta. Fiquem la curta, si farem un pont, ficarem la curta i fes la llarga, correcte? D'acord, rebut. Vale, necessito fer un canvi de mans perquè vull col·locar-me darrere. Vale? Preparat? Vale? Un, dos, tres. Teu. Doncs d'allà, tu i aquí, tu, el vento jo, què? Vale, jo. I la fusta la poses tu, mans. Tu, Pepi. Jo em fent d'augman. Edgar, vols de fer tu? Vale, meu! Un, dos, tres. Meu! Bueno, ara per la taula curta, si ho puc. Cuidao, vale, Dani. Sí. La fusta curta la tinc jo. Vale! Vale, estem preparats? Sí. Ficats de mans? Jo la fico pel costat. Vale, meu. Vale, estem tots preparats? Preparat. Vale, a la tres. Una, dos i tres, amunt. Quan us digui, baixem. Vale? Una, dos i tres, baixem. Perfecte. Jo puc pillar la pel·li, Vale, aguanteu la fusta? Tinc la mitja fusta trincada. Vale. Espera un moment, estiro cames, Vale, vigileu que no hi ha traumatisme de dorso lumbar i no les nota les cames, vale? Pots moure'l. No hi ha fractures. La banqueta no he mirat si es mou, No cal sortir. Vale. Vale. Sí. Això sí, està a la teva banda, sí. Un moment, Perdó. Tu fas la palanca i tu tires avall. Vale. A la 3, estem preparats? Sí. Una, dos i tres, seguint avall. Vale. Vale, la fusta. S'ha d'esperar la fusta, se'n va. Vale, okay. Fusta ben forta. Vale, col·loquem llarga. Vale, recolzem a la de 3. Dani, sàpiga. Sí. Ho tenim, sí. Joan? Sí. A la de 3, una, dos i tres, recolzem curta. Molt bé. Vale, podem tirar? Anem a la curta, ara? Sí, no? Bueno, vale. No t'hi crec. Podem baixar-la una mica, la llarga? Sí. Vale, vés baixant. Vés baixant. Molt bé, una mica més. Molt bé, perfecte. A la de 3, pont i cap a dalt, Marc, aquí, ara te la passaré jo. Estem col·locats? Sí. Col·locats. Vale. Vale, te la perdis? Te la passaré allà, sí. Davant de muntant. Vale? Traumatisme dorso lumbar, sí. Vale? Important. Segur. Vale, col·locats tots? Sí. A la de 3, amunt. Una, dos i tres, amunt. Top! Vale? La tinc. La tens tu, Marc? Sí. Aguanteu perquè va avall, Sí. Vale. Necessito... Vale. La aixecarem, Vale. Una, dos i tres, amunt. Vale.
La tenim? Sí. Algú m'haurà que tenen? Vale, mate. Aquí vols passar, jo la trincaré i fas el relleu allà, vale? Tomar. Tú, vale, vas a la justa. Sí. Vale.